Molt bona tarda a tothom, benvinguts a una nova entrega d'aquests directes que m'agrada fer, com dic sempre, que siguin motivadors o de temes que normalment no se'n parlen, o històries inspiradores inclús. Avui parlarem de ciberseguretat, ja ho avanço, i per si algú no es pot quedar al directe, com sempre ho deixaré penjat al perfil. Avui ens connectarem amb una experta en ciberseguretat, la Selva, que amb On Branding, que és l'empresa amb la qual treballa, amb el nom amb el qual treballa, doncs ens explicaran conceptes bàsics de ciberseguretat i què hauríem de fer per protegir-nos com a usuaris, ja no com a professionals, que també ho comentarem, sinó com a persones que utilitzem doncs, tot l'entorn digital, doncs, què hauríem de fer per, com a mínim, intentar, en la mesura de lo possible, perquè tot es va modernitzar molt ràpid, doncs, estar un mínim de protegits. No? Igual que no anem pel carrer amb la bossa oberta si estem passejant per les Rambles de Barcelona, doncs, uns petits consells que ens doni la Selva per poder estar una mica més segures dintre de l'entorn digital. Llavors, a veure si tenim a la Selva per aquí. On Branding, per si algú prefereix mirar-ho per algun altre canal, emetrà també aquest directe per les seves altres xarxes, per Twitter, per YouTube, o sigui que mireu pel canal que us vagi millor. A veure si tenim aquí la Selva. Bueno, mentrestant se connecta a la Selva, dir-vos, doncs, tenim conceptes avui per tractar com des de com pot ser que portem un mòbil a la nostra butxaca, que seria com, per exemple, agafar una arma i que... Aquí tenim a la Selva. Si no ens falla les connexions, que està genial que es puguin connectar en diferents llocs del món, una de les coses boniques que donen xarxes socials tan criticades, doncs és que ens permet... A veure... També hi ha una invitació, Salva, perquè veig que no em permet... tu no accepta, però no entra. A veure ara... Ens podem connectar. Sí, t'he enviat una invitació. A veure, ara em diu que no està disponible la connexió. Bueno, ara sí. Ara, no sé què és el que passava, la veritat. Bona tarda, Selva. Benvinguda a aquest espai que de tant en quant deia que m'agrada obrir la connexió amb gent doncs, des de que ens expliqui històries inspiradores a parlar de temes que normalment no se'n parlen o sobretot que siguin coses útils. I avui doncs, tinc la sort i la veritat és que estic molt contenta de tenir-te aquí per parlar de ciberseguretat perquè al final és una cosa que ens implica a tots d'una manera o d'una altra i moltes vegades Totalment. d'una forma que potser ni ens pensem. I segurament aniran sortint moltíssims dubtes, molts conceptes. Per tant, ja aviso ara que si algú es queda amb algun dubte, doncs que et pot contactar a les xarxes d'On Branding, que és el nom sota el que operes, per dir-ho així, normalment, tot i que És t'han vist el nom de la nostra empresa, sí. per això, però igualment t'hem vist a diferents mitjans, segurament molta gent t'haurà vist, però bueno, si volen fer alguna consulta a On Branding els atendran. Perquè jo et vaig dir uns 30 minuts perquè és que pensava, hi ha tantes coses per parlar que ens podríem estar hores, no? Però anirem Total, així una total. mica a prou fet, com diem. I va, per començar, qui és la Selva? Presentat. Doncs, la Selva és una dona de 41 anys que va néixer a Barcelona, tot i que ha viscut per molts llocs del món, molts, molts, molts,
que fa 16 anys va muntar una empresa, que generalment la gent pensa que quan tu muntes l'empresa és com perquè tens molt, molt clar el que aniràs. Doncs, bueno, el motiu pel qual es va muntar no té res a veure amb el que és ara. I què més i què més? Doncs que practico calar, que és un tipus d'art marcial, que visc a un poblet, que tinc un gos que és el nostre gos de teràpia i que sóc molt curiosa en general. Molt bé, doncs bueno, ja et coneixem una mica més. I On Branding, què és llavors? Doncs On Branding és una empresa que fa tres tipus de serveis i tots són molt multidisciplinars, els propis treballadors. Nosaltres fem principalment protecció a la identitat digital de persones i d'empreses, generalment empreses que són multinacionals, o bé empreses que requereixen d'una atenció especial de la seva ciberseguretat. El segon tipus de servei que fem és tot allò que tingui a veure amb ciberinvestigació, és a dir, saber qui és que hi està darrere d'un atac, per exemple. I la tercera part és la formació que fem a cossos de seguretat de l'Estat, ja per fer peritatge digital. Molt bé. Bueno, jo vaig apuntar tant per aquí coses per Sí, després per sí. lligar-les. Ara estava dient mentre estava aquí batallant amb la connexió. M'he preguntat des de fa molts anys i moltíssimes vegades com pot ser que a tots se'ns hagi, quan dic tots, és que inclús als menors se'ns hagi posat una arma, com és un mòbil, sense donar-nos cap formació, sense donar-nos cap mena de premisses, no? Jo crec que ningú li posaria a les mans del seu fill o de la seva filla menor una pistola, una escopeta, sense explicar-li què pot ocasionar això amb ella mateixa, la seva seguretat, o als que l'envolten, no? Perquè moltes vegades, sense voler, per desconeixement, no? Doncs tu estàs exposant a gent que potser no vol o potser no pot estar amb aquelles imatges. I bueno, com dèiem, sortien molts conceptes i moltes coses. Però si vols, per començar, i d'aquí anem estirant fils, existeix una mena de decàleg que ens poguessis dir, mira, sobretot aquests 10 punts per protegir-vos com a usuaris. Després entrarem, potser si som més professionals o som persones més populars, però un usuari normal de carrer, hi ha alguns punts concrets que sí o sí haurien de fer? N'hi ha molts, eh? La primera pregunta Si no sobre són com 10, és... són 1.000. No, són moltíssims, són moltíssims. Que nosaltres els hem normalitzat i ens sembla doncs, una cosa molt del dia a dia, però les explicarem. Sobretot algunes d'aquelles mesures que són fàcilment explicables per aquí, nosaltres que requereixen d'una miqueta més de pràctica. Jo crec que el motiu principal per qual ens han oferit la possibilitat de tenir un smartphone, o millor, el motiu pel qual l'hem comprat, és, com tu molt bé apuntaves, per una falta de coneixement. Crec que encara és més greu la falta de coneixement emocional, molt més que la falta de coneixement tecnològic, i a més van totalment de la mà. I també, doncs, i penso perquè és molt difícil de poder demostrar que realment l'ús que s'està fent d'aquestes tecnologies no és l'adequada per cada menor d'edat, si ens enfoquéssim en els menors d'edat. L'altre dia amb un amic, que és el cap d'operacions d'una empresa que col·labora amb nosaltres, em deia, oye, ¿qué te parece si podemos hacer una especie de curso de formación obligatoria para poder entregar un smartphone? I jo li deia, estic totalment d'acord. A casa meva jo ho faria. Segur, eh? Absolutament segur. I de fet ho he fet. No, o sigui, el curs, Correcte, clar, perquè sí. ho han mamat a diari, no? Clar. Però sí. I sobre les mesures, jo diria que sempre ens hem d'intentar imaginar que el nostre entorn està dividit en tres parts. En la part que té a veure amb el software, és a dir, com el tenim de ben configurat, el sistema operatiu i les aplicacions sempre, sense excepció, han d'estar actualitzades a l'última versió. La segona part, per mi, seria les comunicacions, és a dir, com m'estic comunicant jo, perdó, a un router, si ho estic fent amb una VPN, és a dir, amb una xarxa privada de navegació de pagament sempre. I també diria, si quan aquestes comunicacions no les estic fent a través d'una xarxa Wi-Fi, com estic connectant? Doncs hi ha gent que diu, nosaltres tenim comunicació per ràdio, nosaltres tenim per satèl·lit, nosaltres tenim per 5G, per 4G. Això s'hauria també d'auditar. I l'última, que és la més difícil d'educar, és el comportament. És a dir,
La primera part de software la tenim clara, la segona de comunicacions també, la tercera, que és el comportament, amb molta diferència és el que ens genera més problemes, sense cap mena de dubte. I aquí és on jo crec que fa falta més educació. Clar, perquè justament abans de connectar-nos, bueno, és que aquesta tarda m'anava al cap a mi que pensava, bueno, vale, jo m'he fet aquí unes quantes preguntes que te volia fer, però és que, saps, que també li hauria de dir això o l'altre per posar el meu exemple i no parlar de ningú més. Jo, per exemple, treballo, tinc clients doncs, que gestionen xarxes socials, creo continguts, perquè al final, pels que no em coneguin, que és veritat, tu t'has presentat i jo no, jo em dedico a la comunicació, puc estar portant xarxes, puc estar fent fotos, puc estar fent vídeos, puc estar fent notes de premsa, entrevistes en directe, com ara amb tu, però per clients, o entrevistes filmades. Clar, aquí també entren molts temes transversals, que són els drets d'imatge, etcètera, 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 però què passa? Moltes vegades penso, val, jo estic accedint potser amb X mesures de seguretat a les xarxes del client, però totes les altres persones que tenen accés a aquestes xarxes o als mots de pas d'aquestes xarxes, jo no sé els meus clients, els seus empleats, quin grau de Clar. coneixement tenen. No, no, Llavors, ja... clar, suposo que a nivell empresa deu faltar també ja tant coneixement, no, no com un usuari del carrer que té el seu Twitter per posar alguna foto de com jo vull, no? Que pensa que venia la pluja, per fi, que és també una bona notícia, però dius, ostres, és que hi ha tantes persones implicades normalment en el control de cada accés que hi veig tantes carències en general, com tu deies, de coneixement, i de comportament que jo realment tremolo moltes vegades perquè o quan un client nou et dona els mots de pas que té, dius, com I pot ser te'ls que tingui dona aquest i a mot? saber com te'ls està donant. T'explicaré una cosa que m'ha passat avui, perquè t'imagines els nivells que arribem. El govern d'Andorra ha muntat un sistema tipus BlaBlaCar, val? Molt bé. Aquí dintre, via web. M'he donat d'alta i al cap d'una estona, saps què m'ha arribat? La Un correu contrasenya. del govern amb el correu que jo havia donat d'alta i el mateix correu el mot de pas. Clar, Te'n llavors dic, felicito. clar, dic, ostres, si un govern està fent això, jo És la següent una pregunta que m'he fet pràctica és, dolenta. les meves dades com s'estan gestionant? Perquè si són capaços d'enviar-me un correu al meu correu que he donat d'alta, posant el correu i el mot de pas, que és cosa bàsica a no fer mai, oi? Enviar amb un Efectivament. correu el correu Mai amb vinculat i text el mà. clar. Mai Llavors s'ha dius, d'enviar per la mateixa via. I això vol aquesta dir que no gent... s'estan emmagatzemant de forma xifrada. Això se'ls hauria d'avisar. Doncs mira, ja tens un client. Bueno, ara fa falta que alguns passin la porta i que paguen. Això és ja otra història, eh? Que tenim eleccions el 2 d'abril, a partir del 2 Pues d'abril tens mira, govern nou, ja ho saps, apunta a l'agenda. A partir del ahí, 3, a veure qui hi ha de apuntando. responsable de Clara del ciberseguretat. equipo y Laia apuntando. Doncs mira, a nosaltres una de les coses que més ens demanen els departaments de comunicació, per exemple, els departaments d'intel·ligència, seguretat, presidència, molts departaments ens demanen com poden gestionar la seva seguretat en el dia a dia. I una de les coses més claus, que jo al·lucino com pot ser que encara no estigui ben treballada, és justament com estem emmagatzemant les contrasenyes, com les estem escollint, com les estem compartint, perquè en cap cas se li ha de passar a un community manager o un social media manager, mai se li ha d'enviar la contrasenya en text pla, doncs jo què sé, per WhatsApp o per correu electrònic, mai. Sempre s'ha de fer a través d'un gestor de contrasenyes i l'usuari ha d'anar per una via i la contrasenya ha d'anar per l'altra. Però mai en cap cas haurà de ser en text pla, això claríssim. I de fet, animo a que a les persones que ens estiguin veient ara en directe o a posteriori, que vagin a una pàgina que posaré aquí i que comprovin si la seva contrasenya ha estat filtrada o no. I explicaré per què això ho han de mirar. Mira, aquesta pàgina que es diu heavypwn.com ens ajuda a poder saber si les nostres contrasenyes han estat filtrades i en el cas en el que hagin estat filtrades haurem de canviar la contrasenya i activar el doble factor de verificació. I mai utilitzar la mateixa contrasenya a cap lloc. Perdó, al mateix lloc. Això que fa 30 anys que ho estem sentint i nadie hace, o gairebé ningú fa. Lligat amb això,
A mi a vegades em diuen que estic una mica boja perquè dic, és que jo tinc, jo no sé, si 6 o 7 correus, i cada correu és com que el tinc vinculat amb unes coses diferents, uns per feina. Molt bé. Això és una mesura més de seguretat que hauríem de tenir o no cal? Sí, la identitat digital sempre està ha d'estar diferenciada per funcions, és a dir, per usos. El que jo faci a la meva feina té una direcció de correu. El que jo faig a les xarxes en té una altra. El que faig per compres, una altra. El que faig a la meva vida, jo què sé, íntima, haurà de tenir-ne una altra. Sempre està aïllat, perquè, per posar un exemple, mira, justament a Andorra, que teniu a part, un bon sidral amb moltes persones que són personatges públics. Posem-nos el cas que una persona està gestionant un compte de Google i resulta que l'està gestionant amb un correu electrònic seu personal de tota la vida, perquè això és un clàssic. Celebritat emergent que no ha fet la maduració de la seva identitat digital i, per tant, no ha fet aquest salt. Vale. Ara resulta que ha utilitzat aquest correu electrònic per comprar un element electrònic, jo què sé, mira, ara que et veig els cascos, uns cascos a una botiga, m'és igual la que sigui. I a aquesta botiga li hackegen la base de dades i la fan pública, perquè això passa cada dia de la nostra vida. Què és el que passa? Que a aquesta persona automàticament està tenint, sense cap mena de dubte, una contrasenya filtrada associada a un correu electrònic. I ara què passa si aquesta és la mateixa contrasenya que està utilitzant en el seu perfil de Google, ve a ser YouTube, que és on té el seu benefici econòmic mensual? Doncs ja està, que el perd. I després ha d'invertir en contratar-nos, deshackear la cuenta, recuperar-la, securitzar-la. És una pèrdua de diners. I, bueno, i a part tot l'estrès que això et suposa i el mal de cap, i si la pots recuperar. De fet, jo Si la pots tinc un recuperar. client que li van hackejar 2 cops la web, ara va a fer el tercer web perquè, bueno, pels motius que fossin, doncs, o qui li va fer o la gestió que es va fer no va ser la correcta, justament, i li han hackejat ja 2 cops en un any. Mare de Déu. Una pregunta que em sorgeix amb això que estàs dient ara. Tots els sistemes operatius són igual d'insegurs o de segurs o com? Depèn de com estiguin configurats. Hi ha una llegenda que sempre diu, i segur que l'haurem sentit, que és que Apple és més segur que, per exemple, Microsoft, no? Vale. Doncs això, com a tal, no té sentit. Abans tenia una miqueta més de sentit perquè els sistemes operatius, perdó, la quota de mercat, per exemple, d'Apple era molt més petita que la que té, per exemple, o la que tenia Microsoft. Però conforme s'ha anat aconseguint més quota de mercat, el mercat del crim organitzat s'ha adonat que sí que té sentit fer software que funcioni contra dispositius d'Apple. Per tant, a dia d'avui, si tu tens una correcta configuració dels teus dispositius d'Apple o dels teus dispositius de Microsoft, podríem estar a la part. És una qüestió de nou, de com tinguis de ben configurat el software, com tinguis de ben configurades les comunicacions i de quin comportament tinguis. Perquè si tot el que és més tècnic ho tens degudament ben configurat, però el teu comportament és més aviat imprudent i cliques on no has de clicar o comences a entrar a pàgines que és més aconsellable que no entris en un ordinador corporatiu, doncs tens ja doncs, allà una faula completament gran. I també lligat amb això, seria recomanable, jo ho faig per un tema de que una vegada se me va cremar justament un MacBook i sort que Ostres, tenia com tot, allà. bueno, perquè com que van tan tancats, quan treballes moltes hores editant vídeos, agafen les temperatures, la sort va ser que tinc una mania, per dir-ho així, és que tot ho tinc en discos externs. Això és com un firewall que tindria, com un tallafocs per evitar, o me'n poden entrar igualment i no serveix de retenir-ho externament. Mira, Cada vegada que realment, en dollo, claro, què és que passa? realment depèn. Jo recordo amb molt de carinyo un client que vàrem tenir quan van començar els atacs de ransomware, que li van xifrar tot el que tenia. I era una persona que era molt curosa amb la seva seguretat. Llavors el que tenia era un NAS connectat al seu ordinador, que en aquest cas era un ordinador d'Apple. I clar, el que va passar és que van xifrar el seu ordinador i van xifrar el disc NAS que tenia enllaçat. Aleshores, sempre les còpies de seguretat s'han d'intentar tenir no només des del punt de vista
físic, sinó també has de tenir una còpia que estigui, diguem, que sigui write one, read many. És a dir, tu escrius una vegada, però no pots sobreescriure aquesta còpia. Això és molt important, perquè si te la xifren, aleshores malament el rei. I, evidentment, sempre qualsevol còpia ha d'estar degudament xifrada, si no, no serveix de res. És a dir, que jo quan connecto una altra vegada aquí el disc dur a l'ordinador, se'm pot... Sí, i me poden entrar pots igualment. totalment. A no ser que sigui d'aquest tipus, que D'aquest que me vagi deies tu. fent, clar, fitxers que sigui write one, read many. Bueno, queda clar, doncs, que el mite aquest d'Apple no ataquen és fals, sigui en mòbil o sigui ordinador. No ens oblidem que pel mòbil entren moltíssimes coses. Sí. Una altra pregunta. A l'ordinador, això de tapar la càmera molt bé, però als mòbils no ho veiem gaire. També hauríem de portar la càmera o les càmeres tapades o Per no? suposat, hem de pensar quantes hores ens passem davant d'un dispositiu, com en aquest cas és un mòbil, que moltes vegades hi ha molta gent que és el primer que fa al matí i l'última cosa que fa a la nit, és estar davant de la pantalla. I jo crec que això va molt associat a preguntar-se, coses que les persones moltes vegades ens diuen és, sí, bueno, però a mi m'és igual perquè total, jo no tinc nada que esconder. Error, no és veritat. No es tracta de que hagis d'amagar o no, és que la nostra imatge com a tal té un valor al mercat negre. I, per tant, la imatge d'algú fent no res especial davant d'una càmera i que aquestes imatges no estiguin cremades ni venudes al mercat negre ja té un valor. Això per una banda. I per l'altra banda, s'ha de pensar que el software, diguem que es comporta com un troià, ens serveix, sí o sí, tant a dispositius mòbils com a dispositius de sobretaula, un iPad, una tablet, el que sigui. Això no vol dir que sigui fàcil ni que sigui molt barat. Normalment, els troians que estan molt ben fets per ordinadors, no, però per el cas d'iPhone, no és tan senzill. No és tan senzill. Però, i no seria més senzill anar a qualsevol xarxa social i agafar impressions de pantalla de les persones i ja està? No, Vull perquè dir, si volen aquestes... utilitzar imatge d'algú. No, perquè aquestes imatges, si tu els hi fas la cerca inversa, les pots identificar. Però si hi ha unes altres que no han estat publicades mai, aquestes tenen molt més valor. Mira, ja Igual que que dius les menors lo de la d'edat. cerca inversa, faré un incís, si et sembla. Jo utilitzo molt per contrastar notícies que a vegades no enquadren i convido la gent que es vagi, hi ha moltes apps gratuïtes per fer justament cerca inversa, inverse search, inclús el mateix Google en té. Quan Sí. dubteu de si una notícia és bona o no, com va passar ara a una de les cimeres del clima, que dient és que els mandataris han anat a no sé quants jets privats. Tu ficaves la foto del jet privat i resulta que no era de l'any passat, sinó que era, crec que era de fa 10 anys, Sí, justament. Llavors, sí, sí. sempre una mesura també per contrastar el tema dels fake news, que al final també pot ser una mena de cibercrim per, no, per tirar l'opinió pública cap a una banda, cap a una altra, és el que diem, no? És que avui hi ha Totalment. tants conceptes Sí. diferents, doncs, bueno, Això és se tan li fàcil diu com... operació psicològica, una psyops, la major part de les vegades quan es fa és justament per modificar la percepció que es té d'un govern, d'un O una producte, d'una tendència, notícia, no?, una per persona. conduir Sí. una tendència d'opinió pública cap a una banda o cap a l'altra i, per tant, estan manipulant a la gent. Ah, doncs això, convido la gent que miri d'utilitzar aquestes eines, de fer cerca inversa i llavors veuran realment, normalment, l'origen d'aquella imatge i si realment és de llavors, o inclús buscar l'autoria, moltes vegades, que dius, ostres, de qui és aquesta foto, no? Per cert, no sé si te l'has llegit, però fa un temps ja, un llibre dels de Xnet, del col·lectiu Xnet, era molt interessant sobre aquests temes de com es poden Pues manipular mira, les molt interessant, opinions. me l'apunto. No, no Sí. me l'he llegit. Doncs diria que mínim deu tenir 5 anys del col·lectiu Xnet. Pues me'l Bueno, continuo miraré. preguntant-te perquè si no se me passen els minuts. Sí. Tenia aquí una xuleta. Ara que parlàvem això de seguretat als mòbils, lo típic, estem en un aeroport, no? Dintre d'aquest decàleg, però és que és el que deies tu, hi ha tantes coses bàsiques a fer. Estic en un aeroport, esperant-me, em connecto, miro el compte del banc, què és això?
Bueno, no sé, hi ha qui li agrada fer esport de risc i hi ha qui li agrada fer això. Pues oye, si tu quieres, però jo no ho Per faria. tant, coses com que siguin molt delicades, per posar-li un nom, no ens hauríem de connectar mai amb un wifi obert, no? Com ens No. hauríem de connectar, per exemple, a l'app del banc? Amb el 4G, sol amb una VPN de pagament, com hauríem de fer? Mira, sempre recomana que sigui amb les dades del propi telèfon mòbil i seria interessant que també, sempre que ens anem fent una connexió d'aquest tipus, ho fem amb una VPN. Si el nostre, per exemple, banc és, no sé, està basat físicament i sempre ens connectem a través de Barcelona, la VPN hauria de ser de Barcelona. Si és de, jo què sé, Madrid, de Madrid. Perquè, si no, també pot ser que es bloquegi l'aplicació en funció de quines són les dades amb les quals ens estem comunicant. Lo de connectar-se a la nostra compte bancària a través d'una wifi que sigui pública o des d'un lloc on, primer, ens poden veure físicament, que hem parlat abans del tapacàmera, però poco se habla del filtre de privacitat. De fet, us he preparat un filtre de privacitat perquè els veieu, que són els que jo utilitzo sempre. Són uns filtres de privacitat que tu de front pots veure, però de cantó no pots veure, que és el que D'acord. estan escrivint. I no és Perfecte. només la seguretat de la comunicació, sinó en aquest cas per mi seria dintre del comportament de l'usuari. Sempre, sempre, sempre amb filtres de privacitat. Clar, que és el que dèiem abans, que te poden estar gravant la imatge i que tu no te n'adonis, no? I que em sembla que és una tonteria, que no tinc res a amagar, però bueno, justament les dades de les contrasenyes, etcètera, doncs podrien ser Claro. una d'elles, no? Cada quan hauríem de canviar un mot de pas, per exemple? Cada 30 dies. Cada 30 No dies. mai més de Interessant. 30 dies. 3 setmanes, 30 dies, perquè... bueno, i evidentment tenir alertes de publicació d'aquestes contrasenyes. Nosaltres a Onbranding tenim el Data Leak Finder, que a les empreses ens el contracten perquè hi hagi una identificació de... O sigui, sí, una identificació de quines són aquelles informacions que s'han filtrat i que en cap cas haurien d'estar filtrades, com per exemple, contrasenyes corporatives, adreces de correu electrònic, què més, què més, parts del HTML de la seva pàgina, tot aquest tipus d'informacions que quan es facin públiques automàticament ens han de, bueno, ens arriba una notificació i sol·licitem l'eliminació. Per tant, imagina't, si ens arriba una... si no ens arriba la notificació i no estem canviant la contrasenya, suerte. Entenc llavors que seria bàsic que qualsevol empresa tingui un servei, no és per fer publicitat, però un servei com el de la vostra empresa, llavors. És que és, per mi, No? a mi no se m'acudiria no tenir-ho, perquè és com si... Com si anéssim pel carrer amb el bolso obert, entenc Pues una la veritat mica, és que no? sí, la veritat és que sí, I venga, sí. que tothom te fiqui la mà al bolso i que agafi el que Sí, vulgui. i confiar en, ah, bueno, a lo mejor meten la mano, pero a lo mejor no sacan nada. Ah, vale. Sí, bueno, sí, I a però més, depèn de lo que portis. claro, i a part és molt graciós perquè és com si anessin així i no estiguessin mirant qui està posant la mà. No, això no pot ser. Això és ja del segle passat. Ara és una altra història. I com a usuaris, un cop ens hagin hackejat o ens hagin robat el mòbil, que també pot ser, realment les lleis van prou ràpid com per protegir-nos davant de tots aquests atacs que tenim o d'aquesta ciberdelinqüència, o van una mica a remolc? No, Déu-n'hi-do, eh? I a part vosaltres teniu una molt bona unitat de cibercrim, per cert, a la policia d'Andorra, ja us ho puc assegurar. Hi ha gent molt bona allà dintre. I sí, sí que estan. El que passa és que jo crec que hi ha quelcom que està mal entès. I és, per exemple, si jo tinc ubicat on està un dispositiu i la població no és molt gran, i la policia pot apropar-se i sé que és una casa, doncs el primer que farien és intentar apropar-se a veure el què. També dependrà de la situació en el que estiguin, perquè clar, jo sé, si hi ha una concentració de gent i algú li està dient, oye, por favor, necesito que vayan a recuperar mi iPhone, pues igual no és el millor moment. Però generalment sí que passa que si tu tens identificat on està i pots demostrar que aquest és el teu terminal, doncs et pot acompanyar una patrulla de policia. De fet, ara ens va passar l'altre dia a Mataró i és una població, la veritat, bastant gran. Però sí que et poden acompanyar a que això passi. Però si hi ha, per exemple, un bloc d'edificis i tu no pots identificar quina és la porta,
La policia, sense una ordre judicial, no Clar, pot no pot entrar. entrar. No Clar, pot, no pot. clar, clar. I lligat a això, què hauríem de fer també amb, llavors, el mòbil, si entenc sempre portar-lo bloquejat, cada vegada que parem d'utilitzar el mòbil, bloquejar-lo, tenir contrasenyes que, evidentment, que no siguin la data d'NGN, no? Que, Claro, ni 1, 2, claro. 3, 4, 5, ni 0, 0, 0, tot això, tot i que sembla molt evident, jo et diré que encara em trobo gent, Sí. clients meus, inclús, que tenen així les contrasenyes que els dic, ostres, no pot ser això, ho hem de Sí, canviar. sí. I gent que pren decisions, també té aquestes contrasenyes que a Clar, mi em per sorprèn això, que molt. tornant al principi, per a mi sempre ho he viscut com que hem posat una arma a les mans de tota la població sense donar uns conceptes bàsics de seguretat tant per nosaltres com per la gent que ens envolta, no? I no vull de repetir, però és una idea que continuo tenint. Abans comentaves el tema de la gent que més famosa, més Sí. seguidors. Avui, per exemple, estava fent zàping i he vist una padrina que no és famosa, però que deien que tenia 9 milions de seguidors, algú a Espanya, no he parat massa atenció, però quan he sentit 9 milions de seguidors, dic, uf, què passa amb aquesta gent? Perquè, clar, és el que tu deies abans, que com li entrin, el mal de cap és greu i les conseqüències econòmiques també poden ser molt heavies. Clar. Com haurien de gestionar aquestes persones, tot això? Doncs mira, els personatges públics amb els que treballem, principalment el servei que se'ls dona és, el primer de tot, és la configuració dels seus dispositius, que això és superimportant, i actualitzacions cada 6 mesos de, diguem que recordatoris de, recuerda que lo que llevas es un ordenador que hace llamadas, no portes un mòbil i ja està. Això una. Per tant, se'ls dona formació i se'ls dona configuració, o sigui, se'ls fa en modo taller. Després, la segona cosa que fan sempre és contractar-nos al servei d'alertes tempranes a nivell de reputació, de seguretat i de privacitat. I després el que tenen és una assegurança antirrobament. I, per tant, en el cas en el que passés, automàticament el servei de SOC nostre, que és el de resposta a incidents crítics, es posa a treballar per sobre de la resta dels casos que tinguin. I, home, t'haig de dir que cada vegada se n'adonen que és més important tenir-ho. Però crec que fins a fa un temps, igual que la salut mental, per cert, ho han vist com una cosa llunyana, que si no te passa algo muy gordo, no hace falta, però que quan els hi ha passat, aleshores aquí ja sí que diuen, uf, cuidado, porque Clar, i a esto va més en que cada serio. vegada suposo que serà més freqüent, perquè Sí. igual que hem traslladat la nostra vida social, per dir-ho així, a l'entorn digital, doncs els criminals doncs, també s'especialitzen en l'entorn digital, perquè a més saben Clar. el gran col·lectiu que hi ha i el gran negoci que hi ha. Que, per cert, te vaig sentir dir una cosa que m'agrada molt, que els hackers no són dolents. No, per Explica-ho, favor. explica-ho això, sisplau, Oh, que me va jo encantar. Els quan hackers són algú ho justament diu, me duu la gent que l'arma. ajuda a justament trobar Claro. aquestes falles, no? Que moltes vegades Claro. tenen o les apps o un sistema operatiu nou que hagi sortit. Explica-ho tu, que segur que ho expliques millor que jo. Doncs la diferència entre un hacker i un ciberdelinqüent és que el hacker coneix perfectament quin és el límit legal, no només penal, sinó també civil, i que, per tant, no utilitza el seu coneixement en contra de l'altre, sinó que ho utilitza perquè aquella persona o aquella empresa pugui explotar positivament les seves vulnerabilitats. En canvi, un ciberdelinqüent pot ser que tingui o no tingui coneixement del codi penal i de la legalitat, però el que fa sempre és saltar-s'ho, i per tant, aquesta és la diferència entre el coneixement i la maldat que hi hagi darrere del seu comportament. Això és el principal. Con lo qual, hackers, buenos, ciberdelincuentes, no. Bueno, escolta, ja portem més de mitja hora, jo t'havia demanat si em regalaves 30 minuts del teu temps. Així, per anar resumint, bueno, per la gent que s'hagi anat afegint, igualment deixarem penjat el perfil, el vídeo, a qualsevol dubte us podem contactar via on-branding. I així, per resumir, també, és que
Si teniu empresa o si teniu molts seguidors o sou personatges exposats, no sé si seria la paraula, famosos, és que famosos no m'agrada gaire, però Personatges públics, els agrada més que personatges els hi diguin, públics, sí. bàsic tenir una bona ciberseguretat. També hem anomenat conceptes com la identitat digital. Ah, una cosa sí que em deixava, que també et volia comentar. La sextorsió, que l'han sentit bastant últimament. Bueno, no sé si ho dic bé, Sí, ho dius però perfecte. podria ser tant que jo ara estigui aquí amb la meva parella fent-me petons, no? Mig espullats i m'estan gravant justament perquè no tinc la càmera tapada, no? Per Com exemple. que, no sé, jo accedeixi a una pàgina porno i em puguin arribar a gravar la cara que jo estic posant mentre miro aquelles imatges, potser és tot això, és tot el Sí. mateix. Aquí serien sextorsions reals. És a dir, han obtingut informacions de diferents formes i l'estan utilitzant de forma negativa i et demanen diners a canvi. Però també poden ser fake sextortions. És a dir, segurament a algunes persones els haurà arribat un correu electrònic que diu sé qual és tu contrasenya i has accedit a tal pàgina. Llavors, aquella contrasenya realment sí és una que en algun moment tu has tingut. Perquè, com hem dit al principi, en aquella pàgina de Heavy Bean Pound, en aquella no, però en unes altres, tu pots veure les credencials de les persones que se'ls hi han filtrat. Per tant, de fake sextortion és mentira, no t'han infectat, però com el teu mot de pas ha aparegut en alguna de les filtracions, el posen escrit en aquell correu electrònic, perquè la direcció també és tuya i pública, llavors et diuen, si no quieres que se hagan públiques estas imágenes o si no quieres que se lo digamos a toda esta gente que el llistat l'han tret de les teves xarxes socials, aleshores paga X dòlars, criptomonedes al canvio, etc. Per tant, poden ser... I de fet, les sextorsions més bèsties que jo he vist han estat contra CEOs, direcció executiva, presidència, direccions de diferents departaments o contra personatges públics i no han estat aquesta la forma. La forma han estat que aquelles persones havien comès una infidelitat digital, havien accedit a poder tenir un xat amb una persona, que evidentment és un sextorsionador, un ciberdelinqüent, i no eren conscients de que els estaven gravant. Con lo qual, aquí doncs, el que passa és que els hi han pujat aquest vídeo a YouTube, tancat amb un candau, i els hi han posat, per exemple, el nom i el cognom de la persona, se masturba en una webcam delante de una niña de 9 años. I els hi han posat per xat tot el llistat dels seus contactes i els han dit, si no quieres que todos tus contactos de LinkedIn vean este vídeo en el que te estás masturbando, paga. I efectivament, doncs, hi ha molta gent que I ara paga suposo i hi no ha s'ha de una pagar. altra nova modalitat d'això, que és amb la intel·ligència artificial suplanten la teva cara, no? I ho Sí, posen sí. a imatges també sexuals que no ets tu, però realment sembla que ets tu, perquè hem pogut Això veure un mateix. exemple perfecte de com es pot arribar a reproduir gairebé a la perfecció inclús els moviments d'una persona amb l'anunci que vam veure tots, suposo, aquest estiu de la Lola Flores, De però la Lola. d'una empresa de cerveses, Sí. la realitat que tenien aquelles imatges i realment, evidentment, no era la Lola Flores, però clar, això posat en mans que no són amb finalitats bones, doncs pot crear doncs, tot això que estàs comentant. Per tancar, faig quatre recordatoris, canviar les contrasenyes mots de pas cada 30 dies, la selva deixa per aquí, que després també ho posaré al text del vídeo, un web on podeu mirar si els vostres contrasenyes han estat, no sé com es diu, pioneered en català, exposades Exposades. seria, no? Sí, I llavors, exposades. evidentment, canviar-ho, que Apple no és més segur que d'altres, o iOS no és més segur que d'altres Sí, no està ben configurat. sistemes. Sí, però això llavors seria per tot, no? Si tot està ben configurat, dona igual que sigui Android, que sigui Windows, que sigui el que sigui, i que quan ens connectem amb wifis oberts, ui, a on ens connectem. Ah, una última, un dubte que sí que et volia preguntar. Aquestes claues que tenim als iPhones, per exemple, o als ordinadors Apple, que no sé si Android també, això hauríem d'eliminar-ho. I cada No. vegada que entrem,
posar la contrasenya o No, no cal? els gestors de contrasenyes els podem tenir. El gestor de contrasenya sempre té una contrasenya mestra i té un doble factor de verificació. La clau és que qui mana sobre aquest gestor de contrasenyes, que és una adreça de correu electrònic d'iCloud, en el cas, per exemple, d'iPhone, no ha d'estar filtrada i molt important ha de tenir activat el doble factor de verificació. I així, sí, bien, perquè l'estàs gestionant amb el teu Face ID o amb la teva empremta, si tens, no sé, un iPhone 6 o un iPhone Ui, lo 7. del Face ID donaria per una hora més. Sí, ¿Tú sí. recomanes activarlo o Sí. no? ¿Sí? Vale. Sí. Vale. També Doncs... depèn per què, eh? O sigui, si estigués parlant amb un activista, et diria que no. Vale. Sí, clar, aquí entraríem en una altra fase de, també, depèn de la persona que ets i quin ús fas, i per la teva autoprotecció, entenc que m'estàs dient, no? Exacte. Sí, Doncs totalment. perquè un cop exposes allò allà o la impremta digital es pot utilitzar per segons què i sobretot a segons quins Efectivament. països, no? Bueno, jo és que te preguntaria mil coses més, però t'agraeixo molt aquest temps que has dedicat, sobretot a intentar que la gent estigui protegida, no? És com si ens hagués fet un curset, un poli, Accelerat, no? així, pa, pa, Sí, a més, bueno, un pa, poli, no? De que m'he d'anar a no sé quin país, quines coses necessito saber, no? Doncs pa. això, el Sí. mateix, doncs aquestes normes de seguretat una mica així bàsiques. Per cert, això que deies tu de que t'arriba un correu amb una clau teva i tal, a mi m'ha passat. Jo sempre el que feia era reenviar-ho a la policia andorrana, Ah, molt perquè bé. també animo a denunciar, i com ha dit la Selva, no? La policia d'Andorra o d'on estigueu, siguin els Mossos, que també tenen un bon cos de seguretat, Sí. de ciberseguretat, denunciar-ho, perquè ells, si poden acumular moltes denúncies o moltes pistes, per dir-ho així, sempre els és més fàcil que si no tenen informació, no? I, per tant, nosaltres com a ciutadans o com a usuaris, doncs, també tenim una part important de fer la denúncia, tot i que després aquí també entrem en temes d'aquestos de... Sí, sobretot si ets una empresa o ets algú públic, doncs el tema reputacional, que no vols denunciar perquè no se sàpiga, perquè tal, perquè qual, però bueno, també, això també donaria Però, mira, per un altre directe. donaré un altre motiu. Hi ha molta gent que es queixa, jo sóc pro policia 1000%, perquè, òbviament, ens ajudem mútuament i perquè hi crec. Aleshores, és molt important que nosaltres, com a ciutadans, ajudem a impulsar que hi hagi més intel·ligència criminal. És a dir, si jo no poso una denúncia, primer, qui està prenent les decisions veurà que no hi ha suficients denúncies, amb la qual cosa no dimensionarà els departaments en funció de la realitat. Amb la qual cosa, si no estem denunciant, mai se sabrà quina és la realitat. Segona, perquè quan tu denuncies, les persones que estan a investigació criminal estan tenint una mostra molt més gran de quines són les infraestructures que s'utilitzen. I tercera, perquè si donat el cas, ojalà que no, però pot ser que passi, resulta que la teva identitat digital està vinculada a un delicte i tu no ho has denunciat, qui ha de donar explicacions ets tu. Clar, i d'aquesta Per manera, tant, si ho has denunciat, com a mínim tindràs la prova de dir jo vaig avisar. no era jo qui estava detrás d'esta cuenta. Sí. Bé, escolta, moltíssimes gràcies. Jo torno a repetir, us animo que si algú té algun dubte, sigui empresa particular, famós, el que sigui, ens està escoltant o ens escolta després, doncs contacti amb On Branding. Digue'm tu correctament el nom, que el tinc aquí apuntat. On Branding, celebrant sec, què vol dir? El Perquè li compte vau posar celebrant d'Instagram, sec. us Sí. expliquem, el compte d'Instagram són el de les dues empreses, el d'On Branding i Celebrant Sec. Vale. On Branding doncs és més per les empreses, etc., i Celebrant Sec és per personatges públics. Aleshores, a Instagram és On Branding Celebrant Sec, però a la resta de les xarxes sempre ens trobarem en On Branding, i si no, que em busquin a mi, Selva Orejón, i jo ja Això. els hi derivaré. Això ja en funció de com prefereixin. Doncs, Selva, moltíssimes gràcies. Torno a repetir pel teu temps. Moltes gràcies per la feina que fas també de protegir-nos. Al final també Moltes tu gràcies. d'alguna manera ets, no ets una policia, però al final també amb el teu coneixement, Soc doncs professora de policies.
Doncs per És això, així. que al final ets una part important per lluitar contra aquest creixent ciberdelinqüència i res, et seguirem perquè a més també penges continguts molt interessants, com dèiem abans, doncs, coses que t'hem preguntat avui, doncs com puc fer això o com m'hauria de fer això altre? Doncs també a les xarxes de la Selva, Selva Orejón, doncs també teniu molts continguts molt interessants. Moltíssimes gràcies i Gràcies a tots que no i tinguis molta totes. feina, espero. No. I ara, a aquestes hores, ja s'ha d'activar el night shift. Molt bé, És doncs a vinga, anem a dir, activar activar-lo. el night mode. Gràcies, Alba, fins Que vagi aviat. bé. Adéu. Adéu, adéu.